Hola, Little Big Genius! Avui parlarem sobre Mesopotàmia, la seva estructura i l'organització social. Mesopotàmia va ser un dels primers estats de l'edat antiga, situat entre els rius Tigris i Eufrates, que es correspon amb l'actual Iraq. Entre els anys 4000 i 2000 a.C., els sumeris, un antic poble asiàtic, va escollir aquesta zona per establir els primers assentaments, que amb el pas dels anys es convertirien en les primeres ciutats del món. El domini de l'agricultura i la ramaderia, així com la invenció de diferents eines, van permetre que la societat de Mesopotàmia es desenvolupés cada vegada més. Els assentaments es van anar convertint en ciutats, el que volia dir que cada cop hi vivia més gent. Així doncs, els ciutadans i ciutadanes necessitaven un ordre que afavorís la convivència, de manera que van començar a aparèixer les primeres figures de poder dins la societat. En un principi, les persones que tenien més poder eren els sacerdots, ja que aquests representaven a Déu a la terra. Més tard va aparèixer la figura dels monarques, que tenien tot el poder a les seves mans. A banda d'aquests personatges, es van definir classes socials, el que condicionava en gran mesura la vida dels habitants. Per ordre de més a menys poder, trobem els reis i els monarques, seguits dels sacerdots, que tenien una relació especial amb els déus, i els escribes, que eren les úniques persones que sabien llegir i escriure. Després, la gran majoria de la població pertanyia al grup d'artesans i camperols, que es dedicaven a uns treballs pels que es necessitaven una mica de coneixement. I per últim, els esclaus, que eren els que menys privilegis tenien. Un altre dels aspectes més importants de la civilització de Mesopotàmia va ser la manera d'organitzar el seu territori. Es van crear ciutats-estat, en les quals cadascuna d'elles era independent i tenia el seu propi govern i el seu propi governador. Això va ser un pas molt important, ja que donava una certa independència als ciutadans i va ser el model a seguir durant moltes de les èpoques següents. Les ciutats-estats estaven envoltades de grans muralles fetes amb maons per protegir-se de possibles atacs d'altres civilitzacions. Aquesta organització va provocar la necessitat d'organitzar el comportament dels ciutadans per poder conviure en pau i sense enfrontaments. Fruit d'aquesta necessitat, Hammurabi, que va governar les terres de Mesopotàmia durant molts anys, va establir el 1750 a.C. el primer codi de lleis, que va gravar en una peça de diorita negra i va col·locar a la plaça central de la ciutat perquè tots els habitants poguessin veure-la, encara que només alguns pocs podien desxifrar-la. En resum, degut al creixement de les ciutats de Mesopotàmia, es van definir les primeres classes socials. De més a menys poder eren els monarques o reis, els sacerdots i escribes, els artesans i camperols i, per últim, els esclaus. El territori es va organitzar en ciutats-estats, cadascuna independent i amb un govern propi. I a Mesopotàmia es van definir les primeres lleis per organitzar el comportament dels ciutadans i ciutadanes, recollides al Codi de Hammurabi l'any 1750 a.C. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!